En els racons de la nostra terra hi ha secrets esperant a ser descoberts. Des de la xarxa d'Ètnic proposem un turisme de proximitat on cada experiència és una oportunitat per connectar amb les arrels del nostre territori. Impulsem una reactivació econòmica justa i responsable amb el medi ambient, convidant-te a co-crear nous imaginaris turístics, on la riquesa del nostre territori es converteix en una oportunitat per a tots. Per un turisme sostenible i regeneratiu. Per un turisme silvestre i conscient. Mostrar, compartir el territori on som. Per un turisme que ajude a recuperar la riquesa cultural i ambiental del nostre territori. El consum de proximitat, perquè cal ajudar a tot aquest turisme que es fa als barris. Per un turisme que ens apropi a la nostra història. Un catàleg d'experiències úniques, teixides amb l'essència de la nostra cultura i el teixit associatiu local. A través de l'economia social i solidària, estem transformant el turisme en una eina poderosa per al bé comú. És el moment de descobrir, de compartir i de prosperar junts en aquest viatge cap a un futur turístic més responsable i significatiu. Suma't a la xarxa i sigues part d'aquesta transformació. A la nostra pàgina web trobaràs les experiències que oferim per redescobrir el nostre territori. El teu viatge comença ara.